Hola, molt bon dia, benvinguts i benvingudes a aquesta última jornada de l'Escola d'Estiu de la Diputació de Barcelona, un esdeveniment que organitza l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social i que arriba ni més ni menys que a la 30a edició. A poc us anireu connectant, però ja sou força els que sou aquí amb nosaltres, per tant, moltes gràcies per haver-vos connectat. Veureu que el públic assistent, de moment us hem silenciat els micròfons. L'objectiu és doncs, que hi hagi una bona comunicació entre tots, que no us coli cap soroll. Sí que al final de la sessió us podrem donar pas en cas que vulgueu fer alguna pregunta. Si teniu qüestions, les podeu deixar a l'espai del chat i les recollirem després, o si és que vosaltres mateixos voleu tenir la paraula i fer alguna pregunta a algun dels nostres ponents, també us podem doncs, cedir aquest torn de paraula. La nostra recomanació és que poseu la vista de Zoom en vista del parlant, perquè així veureu expressament la persona que està parlant i sobretot en cas que comparteixi algun una presentació, doncs, la podreu veure d'una manera doncs, més visible, sobretot si hi ha lletres, les podreu llegir millor. I també us recordem que hi ha dos hashtags amb els quals podeu comentar aquesta sessió. D'una banda, tenim el EEPersones21, EEPersones21, i una altra etiqueta que és Igualtat, Sostenibilitat Social Diva. Per tant, amb aquests dos hashtags podeu comentar per les xarxes socials allò que us sembli més interessant d'aquesta jornada. Entrem ja en matèria. El tema d'enguany de l'Escola d'Estiu ha estat la innovació i transformació per a la sostenibilitat social. Tota la setmana hem estat parlant d'aquest tema des de diversos àmbits, per exemple, la transformació des de les ciutats i els barris, des de l'administració, etc. I avui, amb el que ens volem fixar, és un àmbit essencial, el de la infància i l'adolescència i l'impacte que la pandèmia ha tingut sobre ells i que, de fet, encara està tenint. En el cas de la Diputació s'ha posat en marxa, hem de dir, el projecte transformador Infància i Adolescència del risc a la igualtat, la salut i el benestar, que té com a objectiu promoure la igualtat d'oportunitats i salut en la infància i l'adolescència, així com donar suport als infants i als adolescents i a les seves famílies, especialment en situacions de vulnerabilitat a través d'accions emmarcades en l'acompanyament als ens socials i als serveis socioeducatius. D'una manera més pràctica, el programa inclou també accions per promoure, per exemple, l'ús responsable de les tecnologies de la informació i la comunicació, també per promoure la igualtat de gènere, les habilitats socials i els hàbits saludables, entre altres accions. Per parlar de com ha afectat la pandèmia en aquesta canalla, un tema amb diversos experts que ens donaran el seu punt de vista, ens parlant dels problemes, però també les solucions que han pogut implementar en els seus àmbits. Per això comptem, ara us els presentarem un per un, amb la Pilar Polo, que és de la Fundació Vicky Bernadet. Hola, Pilar, què tal? Bon dia. També tenim la Susana Capell, de Save the Children. Susana, bon dia. Bon dia. I també comptem amb el Josep Matalí, que és el cap de secció de Psicologia i Consultes Externes i Unitat de Conductes Addictives del Servei de Psiquiatria i Psicologia de l'Hospital Sant Joan de Déu. Bon dia. Bon dia. Doncs benvinguts a tots. Si us sembla, començarem a sentir-vos un per un. Us deixarem 10 minutets a cadascun perquè ens exposeu les vostres àrees d'actuació, com dèiem, i els projectes que heu estat desenvolupant. Comencem amb tu, Pilar, com vulguis. Doncs moltes gràcies per convidar-me de nou a l'Escola d'Estiu. És un plaer estar amb vosaltres. Tant de bo poguéssim estar en una sala veient-nos les cares i passant calor junts en lloc de cadascú a casa seva. Però bueno, tot sigui que puguem estar junts, no? I que puguem treballar en la idea de la protecció a la infància. Compartiré pantalla per presentar-vos una presentació amb el sentit de que tinguem un suport visual per poder anar parlant. Si em permeteu. Val. Què ha passat durant aquesta pandèmia? Doncs jo crec que durant la pandèmia hem tingut diverses coses. No? Vam tenir el Covid-19 en el que els nens estaven a casa, en els que els nens i les nenes estaven molt... Jo crec que molt aïllats, la paraula seria. No? Si jo penso que quin ha estat un dels grans perjudicats o dels grans oblidats durant la pandèmia, penso en la infància i l'adolescència. I com a mare d'adolescent us puc assegurar que l'adolescència està molt deixada de banda. És a dir, nens i nenes que 13-14 anys que necessiten molt contacte social i que no podien fer res. També és cert que van haver-hi coses bones.
Una de les coses bones és que jo per primera vegada o des de feia molt de temps vaig veure anuncis del telèfon de la infància per televisió, amb una campanya institucional que ens parlava d'aquest telèfon, quan és un telèfon que si mires els centres educatius o si mires els centres de lleure on hi ha infants, no és un telèfon que apareix massa. Per tant, durant la pandèmia van haver-hi situacions d'abandonament o de no mirada cap als infants, però també va haver-hi una mirada o almenys aquesta publicitat, no? Del que seria el telèfon de la infància i del que significa que els nens i les noies tinguin els nens i les nenes on poder trucar. El que ha passat durant la pandèmia i el que ha passat post-pandèmia, possiblement, post-confinament, pandèmia encara estem, seria que aquestes dades que jo us presento aquí, que són aquest 20% que acostumem a parlar sempre del que diu el Consell d'Europa i el que ens diuen molts estudis, és que tenim aquest percentatge, no? aquest prop del 20%. Aquí parlem de població universitària, estem en el 19% de dones i el 15% d'homes, amb contacte físic, aquest 18%. No? I, per tant, aquestes dades s'han fet més públiques o s'han fet més evidents post-confinament. Per què? Perquè quan el nen i la nena, quan l'infant, quan l'adolescent ha estat a casa, confinat, aquest entorn de confiança que podies fer servir per poder explicar les coses i que podia ser la mirada, no l'han tingut. Val? I, per tant, aquesta és una de les grans pèrdues que ens hem trobat. No? Que és a dir, aquests nens i nenes que viuen situacions d'abús sexual infantil a casa seva no han pogut explicar-ho, però també som conscients de que en un percentatge no tan gran, un 20% dels casos, segurament, aquests abusos es produeixen a l'entorn de confiança. Per tant, aquells nens i nenes que patien un abús a l'entorn de confiança, és probable que hagin pogut sortir d'aquest poder i potser fins i tot hagin pogut explicar-ho a casa. Val? Perquè, per tant, per alguns nanos aquest confinament s'haurà convertit en un gran espai de seguretat i una possibilitat meravellosa de poder compartir amb els pares i les mares les seves necessitats i els seus neguits. Per l'altra banda, hem perdut aquella possibilitat de poder parlar. Clar, què és el que els passa als infants? Que un infant creu que la seva família és com les de totes les famílies i que si tothom et diu que els pares i les mares t'estimen, perquè els pares i les mares tenen l'encàrrec social d'estimar-te, cuidar-te, protegir-te, allò que fan els pares i les mares és el que fa tothom. I que, per tant, aquesta manera d'educar, de protegir, d'estimar, de corregir, és el que fa tothom. I, per tant, per molts nens i nenes, sobretot quan aquests nens i nenes són molt petits, si l'abús comença en aquell moment, poden creure que la manera d'estimar o la manera de jugar de tothom és aquesta. I, per tant, explicar-ho encara és més difícil. Si, a més, durant el confinament no has pogut comparar ni compartir allò que tu fas a casa, encara et quedes més amb la idea de que allò que passa a casa és el que passa a tot arreu. Val? I, per tant, no haig d'explicar res perquè això li passa a tothom. Per què és la... Qui és el que sabem que són les famílies o què passa a la família? Potser la part més important és la idea del vincle. Els nens i les nenes es vinculen de manera afectiva i efectiva del 0 als 6 anys amb la família. Per tant, tot aquell aprenentatge de vida, d'estima, de dignitat que la família transmet a aquestes criatures a través del vincle és el que després li permetrà vincular-se també d'una manera sana amb altres persones que es vagi trobant per al món. Si aquest vincle que es crea dintre de la família és un vincle insegur o ambivalent, tindrem nens molt més dependents d'aquesta família i molt més lleials al mandat de la família. I si el mandat de la família és el silenci, és molt difícil que aquestes criatures puguin trencar aquest silenci. Val? Perquè una de les coses que tenim claríssim és que si jo vull pertanyar a la família i no quedar-me fora, el que hauré de fer és ser lleial. Per tant, això, dintre del que seria el confinament, sobretot, ha quedat molt més evident i molt més marcat. Eren nosaltres, som els que estem aquí, els de fora potser no són persones ni importants ni necessàries per tu. Pilar, t'has desactivat el micro sense voler.
Et pots reactivar el micro, Pilar? Ara. No sé què ha passat, perdoneu, perquè no he tocat res. Llavors no Cap sé. Problema. Ja se sent, gràcies. Coses d'aquestes màgiques, no? Que dèiem abans. Val. Us deia a mi que aquesta imatge em sembla interessantíssima perquè és com denota la gran fragilitat, no? Crec que la pandèmia ens ha demostrat que com a societat som molt fràgils, no? I que una cosa molt petitona, que és el bitxito aquest, el Covid, s'ha convertit en aquesta gran massa que ens pot destrossar, no? Com a individus, com a família, com a societat, i que realment tenim una pell molt fina. Però, clar, si jo penso quins són els éssers més vulnerables de tota la societat i més dependent, continua sent la infància, no? Per tant, tota aquesta vulnerabilitat, tota aquesta fragilitat, quan es parla d'infància, és molt més evident. I quines són les vulnerabilitats i quines serien els infants que hauríem d'haver estat més mirats o que hauríem de, com a societat, intentat veure què els hi estava passant, no? Doncs aquests nens i nenes amb diverses capacitats o capacitats diverses, no? Que ja de per si tenen una certa dificultat per ser escoltats, per ser mirats, i que el fet d'estar més aïllats encara ha dificultat més aquesta possibilitat. Aquelles famílies que ja coneixíem com a famílies disfuncionals i altres situacions de vulnerabilitat social. Jo no sé, no em puc imaginar com ha pogut estar el confinament. Jo vivint en una casa que som tres individus amb prou espai, era complicat. No em puc imaginar com ha estat aquelles famílies que convivien tres famílies en un pis, amb pisos petits, amb molt poc espai. Val? Per tant, tot això dificulta. Una de les coses que ens hem trobat post-pandèmia, i és que quan parlaves en centres educatius et deien: ens hem adonat que més de la meitat del nostre alumnat està millor a l'escola que a casa. I això post-pandèmia ha estat molt evident, no? Llavors, aquesta situació de famílies disfuncionals, de manca de mirada, de manca de tantíssimes coses, ens porta a una infància, jo crec que la paraula és poc mirada, val? Poc mirada, poc compresa i poc atenta a la que seria la seva situació. Què és el que ens hem trobat post-pandèmia o en el moment que els nens i les nenes s'han pogut tornar? Nosaltres, com a entitat, sempre hem intentat fer tallers amb els infants per parlar-los del que significa un abús sexual infantil, per intentar que se n'adonessin que tot allò que els hi passa pot ser explicat, que han de trobar persones de confiança, que tenen dret a explicar allò que els hi preocupa. I el que ens hem trobat aquest any, de manera significativa, és que hem tingut moltes més revelacions. Val? I això significa que els nens i les nenes, en el moment que han tingut algú que els podia escoltar, han parlat. I sí que és veritat que gairebé després de cada taller dels que hem anat fent, hem tingut. I si em permeteu, jo, i a més puc, són 3 anys d'història, però bueno, dintre dels 20 anys que jo porto treballant a la Fundació, els últims 3 ens hem separat. La companya treballadora social fa els assessoraments i les acollides de les persones que volen fer un procés terapèutic o de les famílies que volen iniciar una consulta, i jo em vaig quedar amb els assessoraments a centres educatius de lleure i esports. A l'any 19 vaig fer 35 assessoraments en tot l'any, a l'any 20 amb confinament vaig fer 60, però és que aquest any 21, que portem 7 mesos, tenint en compte setmanes santes, vacances i totes aquestes històries, porto 110. Això què significa? Doncs que durant aquest any molts nens i nenes han parlat a les seves escoles i que per fi comencem a tenir professionals que escolten aquests nens i nenes i que saben que han d'actuar. Però jo crec que és molt significatiu aquest augment, no? De surto de casa, me n'adono que això que estic vivint a casa és important, s'ha d'explicar. Els abusos els teníem, els nens i les nenes els han... Suposo que el fet d'estar convivint durant tant de temps amb la persona o en les dinàmiques abusives a casa han dit: això s'ha d'explicar, això és inaguantable. I el que espero que no ens passi com a societat a partir d'ara és que no vulguem ni escoltar, ni mirar, ni explicar, sinó que al contrari, no? Que aquesta pandèmia ens hagi ensenyat que davant de la demanda d'una criatura, d'una problemàtica que té i de la que ens fa partícips i ens demana ajuda perquè ens considera persona de confiança, ens convertim en aquesta comunitat, no? Perquè sí que és veritat que per abusar d'un infant falta tota una comunitat, perquè el silenci de la comunitat
permet la impunitat de la figura abusadora, però espero que també per a cuidar de tot un infant, a un infant també faci falta la comunitat i siguem aquesta comunitat que escolta, que mira i que explica les coses quan fa falta. Moltíssimes gràcies. Doncs moltes gràcies, Pilar Polo, per la teva aportació. Ara ens agradaria sentir la Susana Capell perquè ens expliqui, Susana, doncs, els problemes, solucions que heu pogut donar i com heu viscut des de la vostra Fundació Save the Children tota aquesta situació. Moltes gràcies. Farem una petita presentació. La veurem. Val. Tindrem diferents dades, val, que volem mostrar-vos i compartir-vos d'un estudi que hem fet amb 400 famílies de diferents llocs de Catalunya. Per tant, les dades... Val, podem passar. Aquests són els diferents informes que hem pogut realitzar durant el 2020-2021. Aquest, el més mal en família, per exemple, tot vinculat al tema de violència, com esmentava la Pilar, no? Bé, més endavant ja ho veurem. Hem de tenir present, si podem passar a la següent diapositiva, quan parlem de pobresa infantil, parlem de nens i nenes, parlem de famílies on pateixen unes vulneracions de drets, sí? És a dir, unes pobreses a vegades molt severes. No oblidem que a Catalunya un de cada tres, les xifres realment són molt altes, nens i nenes viuen en situació de pobresa infantil. Què vol dir això exactament? No? Doncs, problemes amb l'habitatge, problemes amb la privació de material severa, dret a l'educació, el dret a l'oci, la salut o a una alimentació saludable. No? Coses que, recollides a la nostra convenció, són drets que s'estan vulnerant i van en detriment del correcte desenvolupament tant cognitiu, social, moral, que la nostra convenció recull. Podem passar, sisplau, a la següent diapositiva. Val. Aquesta enquesta, com us deia, l'hem fet amb 400 famílies de Catalunya. Les dades que ens sorgeixen, per exemple, gairebé la meitat de les llars vulnerables durant el procés de la pandèmia ens manifesta que ha tingut problemes per fer front a despeses d'alimentació. Això és algo que ja haureu vist, les persones del tercer sector, des dels ens locals, consells comarcals, etc., la necessitat d'en els programes socioeducatius on atenem a nens, nenes, infants, adolescents, recuperar, doncs, els esmorzars, els berenars, els àpats, amb aquesta mirada una miqueta més assistencialista, que havíem pogut deixar enrere, però que hem tornat a incorporar. Una altra dada important és que en famílies vulnerables, els progenitors que han perdut la feina o estan en diferents circumstàncies d'ERTES, etcètera, puja fins al 43% en famílies vulnerables, cosa que en famílies no vulnerables únicament se'ns ha mantingut en un 7%. Per tant, això ja ens indica la situació complicada en la que estàvem. Endavant. La situació complicada en la que estàvem i com ara encara se'ns han maximitzat molt més aquests problemes. No? 7 de cada 10 famílies catalanes amb fills a càrrec, sí? Han vist disminuïda els seus ingressos a les llars. És a dir, pèrdues de feina, com feines que ja partien de situacions molt precàries. És a dir, ja sabeu que el tenir feina tampoc és un indicador de no pobresa, a les economies domèstiques, però sí que encara ens ha impactat molt més en aquest sentit, no? Un 72% de reducció dels ingressos, un 66%, per exemple, de disminució en els recursos de lleure i oci. I és molt important el dret al lleure i a l'oci també a nivell de salut. No? Què ens aporta el lleure i a l'oci a nivell emocional? I això, doncs, s'ha tingut que anar traient. Igual, per exemple, activitats extraescolars. No? Activitats extraescolars a les que molts nens i nenes de Catalunya no tenen accés. No? Per exemple, un atletisme,
un patinatge, on s'han de pagar doncs, unes quotes de clubs, on les famílies han tingut que, o bé reduir aquestes activitats i no han pogut fer front als pagaments. Si podem passar endavant, sisplau? Perfecte. A nivell de salut físic i emocional, després el Josep ja ens explicarà molt més. Què ens han explicat les famílies? Les famílies, el 41% de les famílies vulnerables amb menors a càrrec ens han explicat que el seu emocional era dolent o molt dolent, val? Enfront d'un 20% de les altres llars. Per tant, ja és un indicador que ens dirà què és el que està passant dins d'aquestes llars i fa referència al que ens deia la Pilar, no? Que això també afecta als nens i a les nenes. Veieu que a les llars on no hi ha nens i nenes a càrrec, l'estat emocional està en un 43%, però això és per la solitud de les persones que estan soles. No amb el primer punt, que és quan tenim menors a càrrec, sí que ens hem trobat amb un 41% d'estats dolents o molt dolents. Val? Vull dir que creiem que això és algo important a remarcar perquè al final són els nens i les nenes els que patiran aquestes conseqüències de la salut dels seus progenitors o dels seus cuidadors. Després, si podem passar, sisplau, a la pregunta, aquesta, la reducció de la despesa, és arran de la pandèmia que havíem preguntat, s'ha hagut de reduir la despesa per necessitats d'algunes de les partides? Un terç de les famílies vulnerables ha reduït gairebé l'alimentació amb un 44%. L'alimentació, el que comentàvem, és un dret realment vulnerat, l'alimentació. Si agafem el que ens diu l'OMS o quina ha de ser l'alimentació recomanada i quina és la dieta saludable que haurien de tenir els nens i nenes, perquè també va en detriment del seu desenvolupament cognitiu, doncs gairebé un 50% ha tingut que reduir. Alguns d'ells ens explicaven que només podien fer front a un àpat al dia. Realment són dades molt complicades. El consum energètic, per exemple, no? L'estar més a casa necessita connectar-se doncs, a les xarxes elèctriques, fer més ús de l'aigua i dels subministres, també ha fet que aquest consum energètic els pugés. De fet, a diferents ens locals ens explicava, no? Ajuntaments, també la necessitat d'haver augmentat les partides per fer front a ajuts puntuals de subministres de famílies. A la següent diapositiva l'hem volgut recollir perquè quan vam fer aquesta enquesta al mes de finals de novembre, punt de desembre, vam preguntar, no, pel Nadal i quin impacte té a les famílies. 7 de cada 10 ens deia que, bueno, doncs que tindrien dificultats, no, per fer algun regal als seus fills i filles, algun extra, perquè moltes d'aquestes famílies no tenen accés. Per exemple, si un dels nens o nenes se li trenquen les ulleres, no té uns diners estalviats per poder comprar-ne unes d'altres. No? Realment és una situació força greu. O ens explicaven que no tenien la cobertura per fer un àpat especial en aquestes festes. Moltes d'aquestes famílies també estan vinculades a bancs d'aliments dels seus municipis. Aquest recurs, si més no, hi ha diferents mirades en si dignifica o no dignifica. Algunes de les famílies ens deien ens dignifiqui o no ens dignifiqui, és algo que necessitem i aquest menjar d'entre a les nostres llars. A la següent diapositiva, sí que us hem volgut ensenyar quines eren les dades abans de la Covid, val? On estàvem. És a dir, si ens fixem, del 2013 al 2019 ens hem mantingut amb un 27,6 fins a arribar ara a un 31. És a dir, famílies amb nens i nenes menors de 18 anys, un de cada tres que viuen en situació de pobresa abans de la Covid. Realment, darrere d'aquestes xifres, com diem, hi ha nens i nenes amb moltes dificultats on s'estan vulnerant els seus drets i per això demanem, no? Certes
mesures protectores, després les veurem. I com veieu també la taxa de risc de pobresa amb les llars on hi ha infants a càrrec, doncs és molt més alta que qualsevol altra de les tipus de llars amb fills dependents o no dependents. La següent diapositiva, aquí, perdoneu. És complicat d'explicar-ho, però la pobresa és hereditària. I els nens i nenes, el 80% de nens i nenes que avui viuen en situacions de pobresa, seran adults pobres. No hem sigut capaços, això ja fa molt temps que des del Síndic de Greuges ja es deia, també altres entitats, no només Save the Children, hem de fer alguna cosa. Catalunya sí que té polítiques protectores, però no acabem d'arribar a les famílies més vulnerables. No tenim, per exemple, una prestació a càrrec per fill o filla. I això ens està deixant cada vegada més endarrerits de cara a altres indrets de la Unió Europea. Això ens impacta, evidentment, en el talent i en el potencial de la nostra societat i de generació en generació, no? Parlem d'aquesta espiral de la pobresa del qual els nens i les nenes no poden sortir. Aquesta necessitat de voluntat política per fer accions que ens trenquin, no? Aquest cercle de la pobresa. Si passem a la següent diapositiva, fem quatre propostes amb les que pensem que es podria reduir la pobresa infantil. La primera, com ja sabeu, bueno, va vinculada a la renda de garantia de ciutadania, no? Per dissenyar una nova prestació que consistiria en un ingrés mensual per a aquelles famílies de menors a càrrec que tinguin uns ingressos anuals per unitat per sota del llindar de la pobresa severa. Sabeu que també s'hauria de reformular com es calcula, no? Una unitat, un nen 0,3, és a dir, no tots puntuen de la mateixa manera, però tots els membres de la unitat familiar tenen unes necessitats que no estan cobertes. Tots sabem que és molt més econòmic, tots i totes sabem que és més econòmic compartir un pis que tenir un pis propi, però tampoc som un país pioner en lloguer social, estem a la cua de la Unió Europea amb polítiques de lloguer social, doncs tampoc en tenim. I aquest és el problema que tenim de les salubritats a diferents habitatges on nens i nenes ens expliquen que a casa seva no tenen un espai per l'estudi, no poden fer els deures i que comparteixen en una habitació, comparteixen doncs, dues o tres persones. No? I això també doncs, va en detriment doncs, també del seu dret a la intimitat, però evidentment d'altres drets com el dret a la salut o el dret a l'educació. En segon lloc, parlant d'habitatge, pensem que seria important crear un complement a la renda de garantia que fos per fills a càrrec, però concretament per l'habitatge. Sabeu que Catalunya, Madrid i Navarra són els llocs més cars de l'estat espanyol per viure-hi. Per tant, aquestes rendes de garantia de ciutadania, que són més homogènies a l'estat, no donen resposta a necessitats més mapejades de famílies segons la seva localització. Per tant, faria falta aquest complement de l'habitatge. Si no recordo malament, la mitjana del preu de lloguer a Barcelona està a prop dels 900, gairebé 1.000 euros. I, evidentment, és un import que no es pot pagar ni es pot fer front amb la renda de garantia. No arriba per pagar-ho. Amb les enquestes, algunes de les famílies ens explicaven que gairebé el 60% dels seus ingressos l'emplea amb pagar un sostre. No? L'altra part de diners que els hi queden, aquest ventall, realment no els arriba per fer front a les altres despeses que estàvem comentant. En tercer lloc, convertir els programes d'ajuts excepcionals a les famílies vulnerables en ingressos mensuals amb unes targetes moneders, durant la crisi, perquè durant la crisi no empitjoressin les seves circumstàncies i això també les empodera i vela per la seva autonomia i la seva dignitat. No? Pensem que aquesta també seria una altra forma
de poder-ho fer. I en quart lloc, no, també pels decisors polítics, demanem, no, a situar la lluita contra la pobresa al centre de les prioritats del govern de Catalunya, sobretot incrementar el PIB que destinem a protecció social, les prestacions d'infància en famílies. La mitjana europea està amb un 2,4, on estem, l'hem de pujar, no podem estar on som. A més, hi ha una moció del Parlament de Catalunya enfront de la pobresa, el pacte per la pobresa infantil, per tant, això s'hauria de poder desenvolupar. També seria important fer un mapeig de les zones on hi ha més pobresa en els nens i les nenes per aportar solucions més concretes i més duraderes, no? Per aquest un pacte i uns pressupostos específics amb unes línies de treball per aquests municipis. Evidentment, ampliar la cobertura d'audífons, ulleres, serveis psicològics, psicosocials, bucodentals, el tema dels dentistes, no? La salut bucodental també és un altre gran oblidat, per nens i nenes de fins a 18 anys, incloent el cost de, no? A la cartera del sistema de salut públic, i universalitzar les beques de menjador i l'accés a les activitats educatives, no només la mirada dels centres oberts, sinó a altres disciplines, com puguin ser les escoles de música i dansa, com pugui ser, permeteu-me, per exemple, la natació. Ens trobem avui en dia infants, joves, adolescents, que no saben nedar. A la crisi del 2018 això és algo que es va treure, no ho hem pogut recuperar, i ens trobem molts nens i nenes 12, 14, 16 anys que no saben nedar, no? Aleshores, bueno, com aquestes coses les hauríem d'anar poguent recuperar per velar pels seus drets. Per acabar, m'agradaria citar a l'Eglen Tengep, una activista britànica, que deia que cada generació d'infants ofereix a la humanitat la possibilitat de reconstruir el món. Així que això és cosa de tots i de totes, i la nostra solidaritat i la manera com puguem donar resposta a la pobresa infantil ha de ser una prioritat de govern, de país i de societat. Moltes gràcies. Gràcies, Susana, per fer-nos avinents aquestes dades terribles, moltes de les que ens has donat. Volem sentir ara l'experiència des de l'Hospital Sant Joan de Déu del doctor Josep Lluís Matalí, quan vulguis. Bon dia a tothom. En primer lloc, deixeu-me agrair una altra vegada que la Diputació confia en el meu criteri, que realment aquest any, o aquest any llarg, per no dir pràcticament dos, ha sigut una temporadeta molt complicada de gestió, molt complicada, de molt neguit, molt canvi de paradigma, de protocol, molt reajust constant, que, bueno, que ha obligat a tota la població a tenir totes unes estratègies constants de readaptació que no tothom les ha tingut, no? I una de les coses que hem vist és que hi ha un desgast important en general, i que, bueno, no? Que estem veient una mica les conseqüències de tot plegat. Bueno, com tots sabeu, l'altre dia estàvem fent un cafè a l'hospital i parlàvem d'això, no? Que fa ja molt de temps que estàvem en una situació d'absoluta normalitat, i de cop i volta això va canviar, no? Va canviar de cop. Al març ens hem trobat tots confinats en una situació absolutament nova, desconeguda, i on no sabíem exactament què fer, no? Llavors, nosaltres recordo que vam fer com un comitè d'urgència a l'hospital, on cada dia canviàvem els protocols d'actuació perquè anàvem adaptant una mica la realitat als aconteixements i les accions que havíem de portar, no? Que aquí, bueno, deixeu-me fer un apunt, perquè jo anava més cap al final, però potser un apunt del que comentava la Susana i la Pilar, no? Nosaltres al principi, durant el confinament dur, una de les coses que vam fer va ser bueno, una enquesta bàsicament per saber com estava l'estat de la població infantojuvenil, no? Perquè una de les coses que ens preocupava era com havíem d'ajustar els recursos de salut mental post-confinament, no? Llavors, una de les coses que vam veure és, bueno, el que ha comentat la Susana, que desgraciadament sempre plou sobre mullat, no? I que aquesta situació
com deia la Pilar, no? Amb aquests pisos petits, no? Amb molta gent, sense sortida, sense balcó, doncs aquesta situació amb la gent més vulnerable és on s'havia vist que hi havia hagut un augment del patiment, sobretot en població infantil, eh? I més amb infants que amb adolescents. Val? Això va ser durant el confinament. Jo crec que el confinament van patir molt els petits, més que els adolescents. Però, clar, això vam veure que va començar, no, a arribar a l'estiu del 2020, semblava que la cosa es normalitzava, al setembre va tornar una altra onada, ja no recordo si era la segona, la tercera, ara estem a la cinquena. I nosaltres, a partir del setembre, vam veure que això que li estem dient Covid perllongat, long Covid o pandèmia que mai s'acaba, doncs tenia una situació de un desgast molt important a la població, perquè estem molt exposats a un estressor i aquest estressor al final acaba sent un detonant de malestar emocional i, per tant, de patologia mental. No? Llavors, a partir del setembre, una de les coses que comencem a tenir, deixeu-me dir això, una de les coses que comencem a tenir dades ja molt significatives és que la població que s'ha vist més afectada ha sigut la població jove, no? La infanta juvenil, i no descartem els adults joves, eh? Que els adults joves realment, sobretot amb aquests nanos que comencen en carreres i que s'han trobat tancats a casa amb unes expectatives que no s'han assolit per cap banda, han patit moltíssim. No? Llavors, una de les coses que hem vist és que, sembla que era la Pilar que ho comentava i que nosaltres ho dèiem molt, no, no s'ha tingut present els joves, no s'ha tingut gens present durant el confinament i durant totes les mesures que s'han pres post-confinament, què necessitaven els joves, no? I els joves el que necessitaven era una mica de vida social i una mica de normalitat en alguns aspectes, amb les limitacions que hi eren, eh? Sí que és veritat que era complicat, sobretot al principi, però jo crec que després s'hauria d'haver pensat millor algunes coses. No m'agradaria començar sense dir que afortunadament les escoles van obrir. No? Una de les coses que vam veure és que quan van obrir les escoles va haver-hi com una baixada del suflé i una certa normalització, sobretot amb els infants, més que amb els adolescents. Val? Els infants, una de les coses que vam veure és que molts d'ells que presentaven, doncs, conductes d'ansietat, conductes regressives, alteracions comportamentals, es van anar normalitzant a mesura que van poder anar tornant a l'escola. No? I, per tant, l'escola ha tingut un efecte absolutament normalitzador de les situacions, sobretot dels infants. El que passa, sobretot, ha sigut més amb adolescents, no? Que una de les coses que hem vist és que arrel, com us comentava, setembre, octubre, novembre, doncs tot aquest procés d'aquests aïllaments, perquè jo he tingut dos fills adolescents que ja són grandets i jo crec que s'han confinat dos o tres vegades ja, eh? I això ha sigut una situació de no normalització, una situació d'exigència, no? Perquè hi havia moltes vegades que fer seguiment de les tasses escolars online i amb aquesta baixada total dels recursos de compensació saludables, no? De poder sortir, de tenir activitats d'oci, de poder desconnectar, això el que ens ha implicat és un increment molt notable de la patologia alimentària, que ha crescut d'una manera espectacular, de les temptatives autolítiques i les autolesions i de descompensacions clíniques que han impactat moltíssim amb un increment molt, molt, molt notable del servei de les consultes a urgències de psiquiatria al nostre hospital. Val? Que si anem una mica a més detall, el que veiem és que ha augmentat d'una manera espectacular les demandes per ansietat i depressió. Val? I aquí sí que, bueno, no? Aquesta disminució de tot el que és els agents reguladors, esport, oci, educació, lleure, escola, han impactat d'una manera molt important. I també és veritat que el sistema de salut ens vam haver de reorganitzar amb la teleassistència. Sabeu que els protocols per accedir a vegades als hospitals o als centres de salut han sigut protocols durs, perquè nosaltres el que ens trobàvem és que teníem molts companys que havien donat positiu i, per tant, no, els positius havien estat en contacte amb nosaltres i tenia molta afectació dintre dels equips i, per tant, ens havíem de protegir una mica per intentar sostenir el sistema.
I com deia la Susana, no? L'impacte de la situació socioeconòmica ha sigut també un detonant claríssim de la sintomatologia ansiosa i depressiva en població infantojuvenil. I, evidentment, com que, a més, anàvem, no?, sentint constantment que se'ns morien els avis o se'ns morien els pares o se'ns morien, no?, les situacions, i una de les coses que ja havia comentat la Pilar és que també vam detectar que en tot aquest període tot el que era la violència intrafamiliar també havia sigut una situació realment que havia incrementat d'una manera important. Una de les coses que dèiem és que no ens podem imaginar que és al llarg de 3 mesos amb un agressor. Això ha de ser una situació realment molt complicada de gestionar. Val? Una de les altres coses que dèiem, no? O sigui, hi ha hagut una avalanxa de trastorns de conducta alimentària. Val? Aquí hi ha moltes teories, no? Des de l'aïllament, des de que estem tot el dia connectats a xarxes socials, i una de les coses que fem és constantment ens estem mirant si estem guapos o no estem guapos amb aquestes càmeres que ens graven, no? Tota aquesta gestió de la por i la incertesa que ha generat molt la guit, sembla que ha afectat molt amb dues coses. Hi ha hagut un increment molt de casos nous de TCA, però també de cronificacions de cursos de noies i nois que tenen aquest tipus de patologia. I, desgraciadament, també això ha implicat que molts d'ells, doncs, han fet tentatives autolítiques, no li trobaven sentit a la vida i, per tant, han dit prou. Val? I això també ens ha preocupat moltíssim perquè hi ha hagut un increment molt notable de les tentatives autolítiques amb adolescents. Val? Una altra cosa que també, bueno, ha generat debat i que és també l'àmbit una mica que jo m'ocupo és tot el tema de les addiccions, sobretot addiccions a pantalles, però també addiccions a tòxics, que sí que hem vist que hi ha hagut un grup que ha empitjorat, no? I que potser el que estem rebent ara mateix són casos molt més greus. Potser no tant volum de casos, però sí els casos que rebem són casos realment molt més greus. Val? I una mica, perquè explicar-ho tot en 10 minuts és molt complicat, però una mica el que dèiem, no? Els joves s'han trobat absolutament arraconats i superats per la pandèmia, no? I una mica la sensació de que ningú els ha tingut present, que ningú els ha dat l'opinió i que aquest missatge que tots donem de que el futur s'acaba ha acabat contaminant amb una sensació de desencís molt, molt, molt bèstia, no? Llavors, quan els hi preguntes, ells el que et diuen és que estan absolutament desmotivats. O sigui, que aquest futur que els estem deixant o aquest present que estan vivint no els agrada. No? I que, per tant, fer un esforç per sostenir allò que nosaltres els estem deixant no ho veuen clar. No? I que, per tant, una de les epidèmies que jo dic que hi ha és la desorientació. Hi ha molts nanos que no saben exactament com orientar la seva carrera professional, els seus estudis o la seva vida en general, no? Perquè ara ens hem inventat aquests fantàstics termes del co-living, però en definitiva el que els estem dient és noi, vés-te fent la idea que hauràs de compartir pis amb 4 amics si vols marxar de casa, no? I això és una dada prou contundent, no? Llavors, davant d'això, home, jo crec que és claríssim que és important poder tenir espais per escoltar els mals estats dels nostres infants i dels nostres adolescents. He trobat un article que m'ha interessat molt, no? Que és que hem d'aprendre a acompanyar aquests malestars sense aquesta tendència a sempre posar una etiqueta psiquiàtrica o psicològica a les coses, no? O sigui, hem de poder aguantar el malestar dels altres si els volem acompanyar bé. Val? I que això no ha de recaure només en els serveis de salut mental, ha de recaure, doncs, sobretot en altre tipus d'actors, no? I per tant la gent que vol acompanyar aquests adolescents ha d'entendre que hi ha una part molt, molt important d'acompanyar i sostenir el malestar que tenen. Val? I per tant, un dels accents que estem posant més és sobretot en la detecció precoç i en la prevenció. Que davant d'això, sabeu que ara hi ha hagut el nou conseller Argimon, una de les coses que ha dit és, escolta'm, no? Tenim un problema de salut mental de la població i, per tant, el que farem és dues coses. La primera, posarem molta gent a atenció primària per parar el cop, no? Des d'un punt de vista més preventiu, per fer tota aquesta gestió i acompanyament del malestar. I després una altra cosa que ens ha dit és dir, escolta'm, hem de sortir
dels nostres serveis de salut mental, dels nostres equipaments, i fer molta més intervenció en el medi natural i en l'entorn domiciliari. No? I una de les coses que ens demanarà en breu és com fem tots aquests programes d'atenció domiciliària, que sabeu que en aquest moment moltes vegades quedem curts i jo penso que són molt necessaris, i aquest serà el repte que tindrem a partir d'ara en endavant. No? Bueno, jo crec que l'interessant és el debat més que moltes més coses que us pugui explicar, i ho deixo aquí perquè en 10 minuts. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu també, Josep, per la teva exposició. Ara ja us hem escoltat de manera individualitzada, tots tres. Hem pogut copsar quines són les majors problemàtiques que us heu trobat. Ara el que volem fer, com deies, és una mica de debat, o si més no, perquè segurament estareu bastant d'acord, compartir entre vosaltres tres aquestes experiències. Hem sentit que parlàveu d'aquests problemes, d'abusos, de pobresa, de desigualtats, patologies mentals, que es tradueix en coses tan terribles com un increment dels abusos sexuals, violència intrafamiliar, reducció de l'alimentació, famílies que només podien sustentar un sol àpat al dia, temptatives autolítiques, són coses que ens causen, òbviament, esglai. Totes aquestes coses les podem, sens dubte, interrelacionar, algunes més que altres, però comencem, si us sembla, pels abusos. Et dirigeixo a tu, Pilar, la primera pregunta. Dèiem que aquesta pandèmia i confinament han fet de presons per aquests nens. Podem comparar aquesta situació, ara ho deia també el Josep, amb les dones maltractades, no? És terrible el fet d'haver de confinar-te amb un agressor. Sí, la història és que al final la pandèmia ha estat un estressor més, i en aquelles famílies en les que les dinàmiques eren abusives, aquest estressor ha multiplicat. No per el fet que es produeixin conductes abusives més, no? No perquè hi hagin més agressions com ha fet, sinó perquè hi ha més dinàmica de silenci. És a dir, crec que quan parlem d'abusos sexuals, a vegades ens quedem només amb les conductes dirigides a nivell sexual cap als infants, però l'experiència ens diu que el que fa més mal és la dinàmica de silenci i de poder que la figura abusadora ostenta sobre tu. Llavors, jo no m'imagino el silenci que has de mantenir durant 3 mesos sense poder parlar amb ningú, sense poder explicar a ningú, i crec que això és el que és més neguitós. I això és el que ha fet que quan els nens han tornat al col·le han començat a parlar moltíssim, no? Perquè a nivell de revelacions que hem tingut post-confinament estan molt altes, molt més altes que altres anys. Això que significa que el silenci ha estat bastant insostenible. Una cosa que també ens hem trobat, i ara estic pensant en un cas puntual en el que jo vaig intervenir, va ser un jove universitari que marxa de casa, deixa aquesta família abusiva i durant el confinament torna a casa, havent de tornar a conviure amb aquella figura abusadora de la que s'havia pogut separar. No ho aguanta i a partir d'aquí apareix una denúncia, no? És a dir, perquè gent que havia fet com aquesta vàlvula d'escapament ha de retornar, no? Que serien tots aquests universitaris, no? Aquestes persones que ja han marxat de casa perquè estudien a Barcelona i viuen en un altre lloc, no? I per tant, sí, seria similar. És a dir, no deixa de ser violència. I moltes vegades quan parlem d'abusos que passen dintre de la família, parlem de famílies abusives. I per tant, tot el que es viu allà és poc funcional i poc adequat. Deies que han parlat quan han tornat a l'escola. A qui han parlat? Els companys o en els mestres? Depèn. O sigui, una figura superior o ho han parlat entre els companys? Els adolescents sempre tenen tendència a parlar-lo amb els iguals, com a primera persona qui recorre. El que passa és que després els adolescents, que són molt savis, encara que la gent parli molt malament d'ells, són molt savis i molt justos i molt amics dels seus amics, busquen aquella persona adulta de confiança que creuen que tindrà una resposta. Però, escoltant el Josep quan parlava d'escoltar el malestar, els adolescents saben qui escolta i qui no escolta, val? Perquè hi ha persones adultes que decideixen que no volen escoltar. Això, aquesta, ja poc us posava jo de no vull escoltar, no vull parlar, no vull mirar. Els adolescents saben que hi ha adults així. Però també saben que hi ha adults que volen escoltar i que volen acompanyar sense jutjar. I, per tant, moltes vegades els nens petits parlaven amb els profes, i els adolescents parlàvem amb els iguals i després se va en un grup a parlar amb el profe o la profe. Amb aquella frase que segurament tots heu escoltat alguna vegada de jo no, però tinc una amiga que, no? Que no saps mai qui és, de qui t'estan parlant, no? De si ets tu o ets l'amiga o ets no sé què. Però sí, han trobat persones que escoltaven, que està molt bé. I això també té a veure amb que cada vegada tenim professionals més formats. Aquesta pandèmia ens hagués passat fa 10 anys
i els nanos s'haguessin tornat a l'escola per parlar i s'haurien trobat, segurament, molt silenci a l'altre costat. Per una paret, no? Sí, segurament aquesta pandèmia ha arribat en el moment que teníem xarxes socials per fer telesessions, no? I amb professionals més formats per poder escoltar quan arribés. Per tant, dintre de tot el que és terrible, si ens hagués passat això fa 10 anys, estaria molt pitjor. Susana, aquestes agressions, aquest tipus d'abusos, hi ha una relació amb l'estrat social de les famílies on desmuntem aquest mite i això és una xacra social que, igual que passa amb la violència masclista, amb les dones, es dona en qualsevol tipus de família, de classe social? Com comentava la Pilar, el poder no coneix classe social, classe econòmica, el poder és intrínsec, no? Als éssers humans. No existeix una prevalència de causa-efecte entre les situacions de pobresa i situacions de violència, però sí que hi ha factors de risc que ens poden comportar la violència, no? Les crisis econòmiques, la vulnerabilitat social, les situacions estressants per temes econòmics o de feina, sí que poden conduir a la violència. És a dir, que no està directament correlacionat a causa-efecte, però sí que els factors de risc social, de context, d'entorn familiar, de pautes de criances, dels progenitors, per exemple, relacionades amb el càstig físic o emocional, poden conduir a situacions de violència. En quant a les causes socials, doncs sí, que l'estrès i el patiment de les violències a la pobresa, les situacions econòmiques amb caire més vulnerable, poden, evidentment, ser factors de desprotecció i, per tant, augmentar la violència vers els nens, les nenes i els adolescents. L'any 2019 es van presentar vora de 3.000 denúncies per violència a l'àmbit de la llar contra menors, segons dades de Mossos d'Esquadra. L'augment de trucades del telèfon d'infància respon va ser vora 16.000 trucades, de les quals 3.600 aproximadament eren de casos de maltractament, no? Però no és únicament el maltractament a la llar, sinó que la violència va molt més enllà, no? En les enquestes que hem realitzat, per exemple, el 50% dels adolescents responen a les enquestes que conviuen amb el bullying o amb l'assetjament entre iguals com a víctimes, com a agressors o com a testimonis actius o passius, no? Per tant, som una societat realment molt permissiva amb la violència. No podem dir, responent a la teva pregunta, Ruth, que existeix una prevalència directa a violència i pobresa, però sí que, lamentablement, tenim uns indicadors i uns factors de risc que els hem de cuidar. Mm-hmm. Això no sé quina és la trasllació... Com es trasllada això cap a l'àmbit hospitalari, Josep? Perquè, òbviament, aquestes situacions causen un estrès mental, pot donar lloc a una síndrome posttraumàtica, però són menors, no depèn d'ells anar a l'hospital, necessiten una figura que els porti. Llavors, no sé com es trasllada aquestes xifres que tenim d'agressions en el vostre àmbit. Bueno, jo només un apunt, eh? No és només l'àmbit hospitalari, sinó que jo crec que hi ha tota la xarxa d'atenció a salut mental, que amb la xarxa comunitària realment també ha fet un esforç ingent per poder donar resposta a tot el que tenim en aquest moment. Jo deixa'm fer un apunt, eh? Sí que la pobresa té una relació directa amb la salut mental. O sigui, això sí que ho sabem, que és un factor de risc claríssim, no? I aquí hi hauríem mil raons, eh? Sabem que la pobresa va molt associada també amb alcoholisme, amb drogodependències, amb més prevalència de trastorns mentals en els progenitors, no? I amb una situació molt més de dificultat d'accés als recursos en general, no? I per tant, desgraciadament, jo m'he quedat molt preocupat perquè sembla com que a Catalunya comencem a tenir una cosa que jo vaig veure a Sud-amèrica, però aquí no ho teníem, que era aquesta pobresa estructural que, a més, no, queda com molt consolidada i ens anem heredant, no? I semblava que el constructe hereditari només era per la salut mental, però ara també sembla que és per la pobresa i això és superpreocupant, no? Clar, la conseqüència d'això és un increment dels trastorns mentals en població infantil juvenil. Això és així, no? I això ja ho vam veure amb la crisi del 2008, eh? O sigui, quan va haver-hi aquella crisi econòmica tan bèstia, una de les coses que vam veure és que, desgraciadament, els nanos van patir més. I aquest patiment sempre, en els que són més vulnerables o tenen una situació més difícil, acaba traduint-se
amb problemes emocionals i de trastorn mental. Val? El tema és que, com deia la Pilar, jo crec que aquí hem de fer un discurs més constructiu, més optimista, perquè afortunadament Catalunya té una de les millors xarxes d'atenció a la salut mental d'Europa. Eh? O sigui, tenim moltíssims professionals, tenim gent molt ben formada i, per tant, tenim molta capacitat de detecció, molta més que fa molts anys. Val? I llavors, a vegades, la detecció pot ser directa, se'ns ha parat, però que hem augmentat l'assetjament a la violència en línia, per exemple. No? Per exemple, un de cada dos, les dades ens diuen que un de cada dos menors ha vist material sexual o violent involuntàriament a les xarxes. És a dir, amb un joc amb el mòbil, amb un joc amb la tablet, involuntàriament apareix aquesta publicitat nociva sexualitzada pels nens i nenes, no? Tot amb l'impacte que pot tenir a nivell cognitiu quan no estem preparats per processar aquelles imatges del que estem veient. Han augmentat, evidentment, les denúncies també per delictes cibernètics durant la pandèmia, però sobretot com protegim i com ens enfrontem perquè aquestes violències en línia i aquests bullings que abans podien quedar en una classe, ara se'ns en van a les xarxes, per tant, ens maximitzen que se'ns en va a grups molt més amplis en un impacte a la salut mental dels nens i les nenes molt més alts. La violència de gènere, sabeu que també aquesta pandèmia ha tingut una mirada femenina en aquest cas. El masclisme, no? Aquesta lacra que tenim, com podem treballar les masculinitats positives, no? Amb els mirades, l'actiu LGTBIQ+, bueno, aquestes últimes setmanes hem vist, no? Diferents successos, com els discursos de la xenofòbia i del racisme, que també són un altre tipus de violència, cada vegada ens estan creixent més i és motiu de reflexió, no? De què ens està passant per crear aquests discursos d'odi cap a altres persones i altres éssers humans. Així que violències en línia, violències en gènere, violències a la llar, els abusos sexuals, realment un ampli ventall de diferents tipus de violències que patim. Josep, des de l'àmbit assistencial, heu vist un repunt d'aquests delictes considerats d'odi propis del discurs de l'ultradreta? Que jo no podria donar-te una resposta a això. Sí, perquè nosaltres som un agent de salut, vull dir, no. En tot cas, nosaltres el que podem dir és que hem tingut un repunt dels malestars. Vull dir, si estan associats això, jo en aquest moment no tinc aquesta informació, com per donar-te una dada tan contundent que respongui la teva pregunta. Tots heu fet, ens heu explicat unes xifres, com dèiem, terribles, des de tendències autolítiques, agressions sexuals, violències de tot tipus, pobresa extrema. Quan recopileu totes aquestes dades i les feu arribar a l'administració, quina és la resposta que rebeu? Poden fer, evidentment, la resposta serà que no poden fer suficient, perquè si no estaríem parlant d'això, però quina és la resposta que us donen i fins a on poden arribar? Pilar, comença tu, si vols. Sí, vull començar jo perquè el 20% és una data que tenim des de l'any 94. És a dir, és una data que no ha variat, és una data que és considerada a nivell europeu i és una dada que està en tots els tractats i en totes les documents europeus que s'han de traspuar i en lleis que s'han de traspuar a l'estat espanyol i a totes les autonomies. Continua. Jo sempre dic i em refermo que la infància ni vota ni paga impostos. La infància no té veu pròpia. La infància necessita adults activistes de la infància realment que defensin els infants i els adolescents per sobre de tot. Però suposo que hi ha altres problemes abans d'aquests. I estem igual. Hem millorat moltes coses, perquè hi ha més...
no sé si ho he copsat, però jo sóc un optimista, intento sempre veure les coses positives i veure on estem i on estem i què podem millorar. Però sí que és veritat que jo tinc la sensació que s'estan fent moltes coses a nivell, per exemple, de Save the Children, que ha estat molt important amb el tema de les barnahus i el tema d'intentar no revictimitzar els casos. Però sempre quan ja tenim el cas, millorar la justícia, millorar l'assistència, les CEFs que estan sortit en salut, però ens falta tota una inversió importantíssima en formació i en prevenció. És a dir, quan els nostres dirigents se n'adonin que intervenir en prevenció, que invertir en prevenció, és molt més econòmic que intervenir en actuació, potser farem un canvi social. Però per ara estem intervenint en actuació posterior. I què s'ha de fer? Que és molt important. Que estic supercontenta de les Barnahus, de les EFES, que crec que és un pas meravellós. Que estic encantada de la vida amb l'Aplopibi. Que tot això, ok, em sembla perfecte. Val? I hem millorat moltíssim. Tenim una Aplopibi que fa anys no la teníem. Tenim una llei integral meravellosa. Això repercutirà en lleis que, i en reglaments intergen moltíssimes coses. Però, per favor, invertim en prevenció. Crec que és el que ens falta. Susana, quina resposta rebeu de les administracions? La resposta, comparteixo, la voluntat política hi és. Hi ha un consens davant de la protecció social i de la protecció de la infància. La Aplopibi és una mostra, hem de veure, bé com diu la Pilar, com es desplega, quins recursos, matèries pressupostàries, però és evident que també no és l'única via, no? El tema de la formació, per exemple, un dels temes que nosaltres sempre esmentem és, per exemple, la formació en parentalitat positiva i perspectiva de gènere de les mares, els pares o els cuidadors, no? Per què ho diem, això? El nostre Codi Civil català és bastant permissiu amb segons quins temes de violència i no acaba no s'acaba d'entendre bé fins a on són permissius amb els tipus de càstig, per exemple, no? Amb quin càstig està permès o no dins d'una llar o que una persona adulta pot exercir sobre un nen-nena, no? Aquella subjectivitat que cada ésser pot tenir davant d'això. Aleshores, hauríem de tenir un consens, no? Mitjançant, per exemple, a les formacions de lactància o preparació del part, el protocol del nen sa, vull dir que tenim diferents mesures. Una altra que voldríem és, per exemple, incloure, no? Que ho demanem també diverses entitats del tercer sector, incloure en el currículum assignatures obligatòries d'educació afectiva i sexual a ciutadania digital que ens permetin que els nens i les nenes tinguin els seus recursos. I aquesta és la prevenció també de la que comentava la Pilar, no? De que els nens i les nenes i els adolescents tinguin els seus recursos per donar front a aquestes diferents tipus de violència. Vosaltres, Josep, teniu prou recursos? Creieu que esteu doncs, infradotats encara? Jo crec que la pregunta de si teniu prou recursos, tothom sempre et dirà que no, eh? Aquesta era fàcil. El que sí que jo crec que la sensibilitat en relació a la salut mental, ostres, afortunadament en els últims 5-6 anys, no? Sí, hi ha hagut un increment de la sensibilitat molt bèstia, eh? Per part dels polítics. No? Tothom recorda el conseller Comín i la seva reforma ens va injectar molts diners a la xarxa de salut mental perquè sobretot, no?, normalitzéssim i potenciéssim l'atenció comunitària. No? El conseller Argimon també ha sigut sensible a la situació pandèmica que ha afectat molt la salut mental i també, no?, ha dit que era una de les prioritats. I, per tant, jo des de Salut Mental el que sí que haig de dir i haig de reconèixer és que hi ha hagut un increment molt notable perquè la salut mental sempre havia sigut la nina lletja, no? O sigui, de la sanitat. O sigui, mai estava contemplada i sembla que últimament, no? Tothom, com ha tingut algú afectat d'un problema de salut mental en l'entorn, hi ha hagut un increment de la sensibilitat cap amb ella, no? Això no treu, com deien les meves companyes, que hi ha molts reptes encara sobre la taula, no? I és evident que hem de seguir lluitant. Jo estic d'acord que jo crec que un dels reptes més grans és que la gent no necessiti arribar a
no? A la xarxa de salut mental, no? I per tant, aquí hi hem de posar molt èmfasi, estic totalment d'acord amb això. Això no treu que si han d'arribar, desgraciadament, els hem d'atendre, no? O sigui, una cosa no treu l'altra. Però estic totalment d'acord que hi ha reptes que hem d'assolir encara. Millor no arribar-hi, òbviament, però ja que s'hi ha d'arribar en alguns casos, el punt positiu, com dèieu, és que ja no fa aquesta vergonya, no?, parlar dels problemes mentals, d'haver d'anar a un psicòleg, haver d'anar a un psiquiatre. Són una vergonya, no?, que feia potser abans, que cada vegada, afortunadament, ja no fa tanta. No? Ho deia abans la Pilar, no?, del tema de poder-ho parlar amb companys, amb professors, fins i tot. Jo crec que s'ha fet... Perdona, Pilar. Digues. No, anava a parlar que l'estigma social de patir violència, de tenir un problema de salut mental, de tenir unes famílies poc cuidadores, a poc s'està perdent. Encara no obstant, hem de tenir clar que parlant segons quins ambients és complicat. Jo que visc a Barcelona, quan faig ruta per Catalunya i vas a parar a poblacions petitones, t'adones que explicar segons quines coses en veu alta en un àmbit en què tothom es coneix és molt complicat. Val? Per tant, crec que també és important tenir una mirada en la que sí que estem millorant, però sí que hi ha certes pressions socials, no?, en aquestes poblacions petites, en alts nivells socioeconòmics, on sembla que no pot passar res i no pots dir res dolent d'una persona molt coneguda, no?, hi ha unes pressions socials que fan que per als infants sigui molt difícil trobar amb qui parlar, perquè, ho deia la Susana, no?, el poder no coneix de cap tipus de barrera, la violència està tot arreu, però les persones molt poderoses tenen moltes possibilitats per callar el que vol parlar. Llavors, crec que això té a veure amb el poder, té a veure amb l'estigma, té a veure amb la vergonya de compartir coses amb espais petitons. És a dir, que tenim reptes, encara tenim reptes i encara s'han de modificar coses per aconseguir que tothom tingui les mateixes oportunitats d'explicar allò que li preocupa i aquell malestar que està vivint. Josep, què no vas a dir? És que jo crec que la Pilar ho ha dit perfecte. Jo estic totalment d'acord amb el que deia, però sí que és veritat que, sobretot, hi ha entitats o fundacions com Veus, no?, que realment han fet tot una tasca importantíssima de posar en valor en primera persona, no? És a dir, escolta, hem d'incorporar llavors, no?, tota aquesta veu, tot aquest coneixement, tota aquesta situació en les nostres maneres de fer, no? Perquè una de les coses que sí que hem vist és que els joves, sobretot els joves, viuen molt millor el verbalitzar que han necessitat un ajut de salut mental que encara la gent gran, no? I ja no diem la gent de comarques, que la gent de comarques moltes vegades el que fa és sortir de la comarca per anar-se a tractar, perquè la pròpia comarca han de guardar una mica les aparences, no? I això sí que ho veiem. Però jo crec que encara que queda molt, molt camí, en els últims anys un canvi de paradigma en el que tothom, inclús professionals, hem entès que això s'ha de normalitzar. Estem parlant de molt de salut mental, òbviament, però també de la salut física. Susana, jo no sé si heu notat que, segur que sí, que els barris més pobres són els que han tingut més incidència de la pandèmia per un tema logístic de mobilitat, de transport públic, de treball presencial, aquelles persones que s'han pogut permetre el teletreball i amb feines més qualificades, òbviament, no s'han infectat tant. Això, quina és la repercussió que heu notat que ha tingut a les famílies? En aquest sentit, comentar que moltes de les famílies amb les que treballem a barris doncs, com la Trinitat, Sant Martí, no? del districte sud de Barcelona, moltes d'aquestes dones gairebé treballen amb cures en altres parts de la ciutat de les zones més altes, no? És a dir, assistències de la llar, acompanyament amb persones amb dependència. Per tant, aquestes mares i també alguns homes amb altres tipus de sector, per exemple, sobretot vinculats a la neteja, doncs sí,
perquè s'havien de moure. No? Això, evidentment, té un impacte a la família, no? I aquest és l'impacte que han tingut el que comentàvem amb la pandèmia de la Covid. No? Quines són les famílies que han patit més les seves conseqüències? No? Evidentment, les famílies amb fills a càrrec, que ja tenien, que no tenien una prestació específica, i les que ja estaven, com hem comentat, en situacions precàries, que s'han anat maximitzant. No? Les dades ens mostren com el fet de tenir fills avui en dia és un factor de pobresa. Abans no ho era, ara sí. Tenir un fill pot ser un factor de pobresa, no? És un indicador. Les famílies amb fills a càrrec continuen amb unes taxes de pobresa molt altes, gairebé del 30% per sobre de famílies que no tenen fills, no? Però en el cas de famílies monoparentals o monomarentals, el percentatge encara se'ns dispara gairebé a un 46%. També donat per la manca de protecció social amb mesures concretes per famílies amb persones adultes amb 1, 2, 3 fills, no? On únicament hi ha una de les persones progenitores. Catalunya, com hem comentat abans, és un dels territoris amb el cost de la criança més elevat, i la mitjana de l'estudi que s'ha realitzat és d'uns 626 euros mensuals per criar un nen o una nena, no? A Catalunya. Podríem entrar en altres temes, com hem dit, el de l'habitatge, no? Com és possible que tinguem les dades que tenim a Catalunya, com som un dels països de la Unió Europea amb el percentatge més baix en lloguer social. Si no recordo malament, és 1.5, enfront d'altres que destinen, per exemple, un 30%, evidentment, és admirallar-se, però vaja, Holanda, Àustria, estan a prop d'un 30% amb aquest compromís, no?, del tema social. Per tant, com no podem oblidar el factor de la interseccionalitat, no?, i com aquesta pobresa té cara femenina i com ha afectat en aquestes llars i aquests territoris amb més precarietat social i econòmica a les famílies, tot l'impacte de la Covid. Mm-hmm. Hem parlat d'aquests adolescents, d'aquesta canalla, que és la gran oblidada, potser també amb la gent gran, els hem obviat molt durant aquesta pandèmia. Però sí que segur que el que podeu destacar és la seva capacitat de resiliència que han tingut. I m'agradaria, abans de donar pas a les preguntes del públic, que parléssiu d'aquesta capacitat de resiliència que han mostrat els joves. I començant per tu, Pilar, crec que potser seria bo desmuntar aquest mite de que quan t'han agredit sexualment t'han destrossat la vida per sempre. No creus que seria bo? Bueno, jo diria que, si em permeteu, jo diria que una situació traumàtica, la que sigui, i un abús sexual, possiblement perquè porta molt de silenci i que dura molt temps, seria com una gran cicatriu. Val? Una gran cicatriu que, si la cures bé, es fa més petita. Però sempre està. A vegades te'n recordes que la tens i a vegades no. Sempre està. Però el que sí que és veritat és que, i suposo que aquí el Josep estarà d'acord amb mi, i suposo que l'altre sonar també, és que entre una situació de violència i una situació psicopatològica tenim una variable intermitja molt important, una variable mediadora molt important, que és el suport social que reps quan l'expliques. No és el mateix que expliques una cosa i et diguin que ets una persona mentidera, que expliques una cosa i tothom es posi a la teva disposició per ajudar-te, per contenir-te, per entendre. Quin és el problema que tenim en el cas de l'abús sexual infantil? Que des del fet fins que ho expliques a vegades passa massa temps. I durant aquest temps tu estàs en solitud, no donant-te permís per ser una persona digna de ser ajudada, no? I això dificulta. Però sí que és veritat que, i per això la Fundació existeix, si no, tiraríem la tovallola. Si tu acompanyes en el malestar les persones, si tu col·loques la responsabilitat dels fets a qui li pertoca, si tu entens què ha significat el que t'ha passat, però que no només ets una persona que ha patit un abús, sinó que ets moltes altres coses, la teva qualitat de vida serà com la de qualsevol. A vegades millor i a vegades pitjor. Tenint en compte que és probable que quan hi hagi moments vitals i canvis vitals importants a la teva vida, aquella cicatriu que tenies torni a fer mal. No? I això nosaltres ho veiem. A vegades treballes amb gent jove i fas un procés molt maco i dones l'alta i quan apareix la maternitat et tornen a demanar ajuda, no? Perquè el moment vital és molt canviant, perquè es mobilitzen moltíssimes coses
i torna a passar això. O trobes una dona que t'apareix amb 40 anys i després t'apareix 15 anys després perquè resulta que ara s'ha de fer càrrec del pare abusador, no? I això torna a remoure coses. Per tant, jo m'agradaria que us quedéssiu amb aquest símil de la cicatriu, no? Que tenim, que si està ben curada es fa més petitona, però que sempre està. I que, per tant, a vegades pica, fa mal, i altres vegades doncs, pots continuar vivint com sense recordar-te ni que la tenies, no? Però no és veritat. No hi ha un estímul que produeix sempre la mateixa conseqüència. Cada persona ho viu de manera diferent i, sobretot, la variable mediadora és el suport social que tens, com expliques. Per això és tan important que la gent estigui informada i entengui perquè la gent parla quan parla i explica el que explica, quan pot. No? És a dir, per què no ho vas explicar abans? Doncs perquè no vaig poder, no? Perquè no podia, perquè no era prou forta per fer-ho. Si això ho aconseguim, segurament millorarem molt la qualitat de vida de la gent i segurament els serveis de salut mental estaran menys col·lapsats. Deure de tots és no seguir culpabilitzant les víctimes, sens dubte. Aquestes cicatrius, Josep, hi són no només en les agressions sexuals, en moltes situacions que poden viure els infants i els adolescents, però suposo que una de les tasques que feu és fugir d'aquest etiquetatge, no? de fugir de la profecia autocomplerta. No? Bueno, jo estic d'acord amb el tema de la cicatriu. O sigui, sí que és cert que a vegades el to o el volum no arriba suficientment com perquè nosaltres posem un diagnòstic, no? Però sí que veus que hi ha alguna cosa que... Ara em sentiu reverberat? Sí, ara et sento bé. Ara, perfecte. Però jo crec que això són potser en situacions traumàtiques agudes, però després hi ha situacions doncs, com la que hem viscut, no? D'aquest estressor crònic, no? Que potser no ha comportat una situació traumàtica aguda, una situació complicada aguda, però sí que ha comportat un desgast, no? Llavors aquí sí que veiem, no? Una mica també amb el que comentava la Susana i la Pilar, o sigui, aquí hi ha factors caracterials, hi ha sobretot factors vinculars, hi ha factors educatius i hi ha factors de suport. No? Que quan sumen, veus que aquella persona és més resilient per aguantar una situació com la que hem viscut, en contra d'altres persones que, a priori, tenint algunes característiques similars, no poden suportar-ho i acaben patint més del que els costaria. Això estic totalment d'acord. Susana. Sí, en aquest sentit, nosaltres sí que hem pogut veure aquesta capacitat d'adaptació que tenen els nens i les nenes perquè a vegades ens enfoquem molt en el tema de la frustració amb la infància, com treballem la frustració i la importància que té com aquest control de les emocions i l'autoregulació en la frustració dels infants per esdevenir adults, no? Aquest trànsit a la vida adulta. Nosaltres sí que treballem amb col·lectius i sí que m'agradaria fer un petit apunt a la part cultural, no? A la part cultural, a famílies nouvingudes. Jo crec que bueno, no podem acabar també aquesta taula parlant de famílies nouvingudes amb un percentatge també molt alt al nostre territori i com aquestes barreres lingüístiques o culturals, en molts casos, fan que no hi hagi xarxa, no? Aquesta xarxa protectora a la que comentaven el Josep i la Pilar, que és molt necessari, no? Així com tenim molt clar, identifiquem les escoles com a punts i recursos protectors per a la infància, com des dels ens locals i municipals podem generar recursos comunitaris que siguin protectors per les famílies, per les dones, pels homes, amb una mirada intercultural. No? Penso que en aquest sentit és molt important. La resiliència, no? Hi ha altres valors com la fraternitat, per exemple, que ens han sortit amb aquesta pandèmia, amb diferents col·lectius i la solidaritat que hem vist, no? Per exemple, en temes de bancs d'aliments, en portar del supermercat, portar el menjar a les persones més grans que ho han necessitat. I en molts d'aquests casos han sigut persones joves, no? que han pogut fer aquest servei tan important i s'han posat a l'abast. No? I això també, doncs, aquesta resiliència també ha pogut
anar en deteniment. A vegades sí que penso que la culpa és poc generosa, no? I en aquest sentit era algo que compartíem tots, no? Aquesta pandèmia que seguim compartint i que continua amb nosaltres, però sí que és veritat que poder treballar la resiliència, no? També des de que som petits, no? Amb aquesta capacitat a la frustració i com a vegades la vida lamentablement no és allò que volíem, no? I com treballem l'existencialisme i com treballem amb aquesta mirada protectora vers les nostres emocions ens podrà portar amb aquesta resiliència tota, bueno, tant ara parlo professionalment, personalment i com a comunitat, eh? Crec que és bàsic aquesta resiliència per tirar endavant i buscar solucions que millori la qualitat de vida en general. Molt bé, tenim algunes preguntes del públic que ens estan fent arribar. La primera la dirigeixo al doctor Matalí, la dirigeix Ramon Llamazares des de l'Ajuntament de Calella, és en referència al tema de les tendències autolítiques que deia el Josep. Diu el Ramon, m'agradaria preguntar què podem fer des dels ens locals per tal d'intentar reduir el nombre de suïcidis entre els joves, tenint en compte la complexitat i dificultats que hi ha moltes vegades pel que fa a la prevenció i el diagnòstic. Bueno, és que el constructe d'una temptativa de suïcidi no és un diagnòstic psiquiàtric, en tot cas és una conseqüència d'una situació vital que a vegades pot ser associada a un diagnòstic psiquiàtric o a vegades no, eh? Primera puntualització. Però jo crec que una mica el que jo explicava a la presentació, que és què és el que podem fer? Buscar espais d'atenció al malestar i de que hi hagi nanos que, com comentaven les meves companyes, puguin compartir les seves preocupacions, no? I que hi hagi algú amb sensibilitat que pugui copsar, no? On estan els malestars d'aquestes persones i donar plans B o donar opcions de resoldre. Perquè moltes vegades el que veiem és que són actes no molt premeditats, eh? No hi ha tota una planificació, no? No és aquella cosa que surt a les pel·lícules moltes vegades de que jo estava un any pensándomelo y escribiendo la carta de despido, que desgraciadament en alguns casos sí, però que moltes vegades el que respon és a un moment en el que tu rebosses, no? No saps com gestionar un tema i llavors et precipites, no? Llavors sabem que amb adolescents hi ha dos maneres, que és la primera és la precipitació i l'altra és amb la sobreingesta medicamentosa, no? I per tant, jo crec que des dels ens locals el que hem d'intentar és precisament que la gent jove tingui algun recurs on pugui anar a abocar el seu malestar. Que això ja seria lo suficientment preventiu i segurament disminuiria molt moltes d'aquests actes que fan, eh? Una pregunta per la Susana Capell. Ens diuen per què tenim taxes de pobresa infantil tan altes abans de la crisi de la Covid? La recuperació econòmica no va arribar a la població infantil? Doncs la pobresa és un problema estructural que ens passa de generació en generació i és conseqüència, no ens respon a factors de desprotecció social i comunitària. Lamentablement, com hem dit, és hereditària amb un 80%. Què vol dir això? Doncs que les xifres ens mostren aquesta ineficàcia en les polítiques públiques que hem tingut dirigides a disminuir les taxes de pobresa. Tenim protecció social, sí, però no dona una resposta a les famílies amb infants, amb infants més vulnerables, no? Les mesures socials actuals, prestacions, ajuts, etc., tenen poca eficàcia després de les transferències. Per exemple, amb persones majors de 65 anys, després de les transferències o de les ajudes, la seva situació de pobresa es redueix en un 85%. Per tant, en aquest col·lectiu, amb la gent gran, sí que podem dir que les mesures protectores funcionen, d'acord? Però quan parlem d'infància, únicament després de transferències se'ns redueixen a un 20%. És a dir, és una mesura ineficaç, no? Néixer la pobresa determina la trajectòria educativa i d'aquí les taxes que tenim d'abandonament escolar que tenim, que impacta després en el desenvolupament laboral i el país que anem construint, no? Recordar que a Catalunya tenim una taxa d'abandonament escolar de quasi el 20%, el doble del percentatge europeu, i clar que això té un impacte, evidentment, en la salut, com dèiem, mental i física, però
no hem sigut capaços de trobar les mesures que puguin protegir a les persones amb famílies més vulnerables després de les transferències. És una mica el que comentava al principi de la intervenció, de com hem de poder fer-li un repàs a aquesta renda mínima de garantia, a una possible prestació universal per fill a càrrec, no? Aquestes mesures que hem comentat al principi. Ens queden pocs minuts, però tenim encara unes quantes preguntes. Us agrairé si les responeu ara més breus. Un altre productor, Matalí, diu: què haurien de fer la família o els educadors si detecten alguna conducta de risc? Primer de tot, parlar amb ell. O sigui, hi ha moltes vegades que, si tu detectes que el teu fill no està bé, hi ha vegades que ens trobem que ens porten els adolescents i li preguntes: però tu ho has parlat amb els teus pares? Diuen no. I els pares et diuen: és que no sabia què. No? Llavors, una de les coses que hem de fer és dir: escolta, parla-ho, i si vosaltres teniu la sensació que això sobrepassa el vostre àmbit competencial, consultar-ho amb un professional de la salut. La Carmen Perales, per qui vulgui respondre, ens diu: ens pot ajudar a fer més resilients els joves nouvinguts o nouvingudes si fem accions que visibilitzen més les cultures de les famílies? Potser els s'integren més, no ho sé. Correcte, si em permeteu, responc breument. Parlem d'interculturalitat i no de multiculturalitat. Per tant, en mirada comunitària necessitem que aquestes cultures es trobin i connectin entre elles, no? La llengua materna, evidentment, és fonamental. Això, bueno, el doctor ens ho podria explicar molt, molt millor que jo, segurament, però és evident que hem de poder visibilitzar a les cultures que conflueixen a Catalunya. I a vegades no ho fem del tot. Sí que tenim des de diferents ajuntaments pactes, no?, que vetllen, doncs, per la convivència, la ciutadania, no?, diferents espais de compendi, però sí que és veritat que ens falta. És una assignatura pendent, i sobretot amb l'extrema dreta, tal com ens està pujant, amb els discursos de xenofòbia, doncs no ens ajuden en absolut. Però també parlem d'aquesta pobresa infantil, tota l'estona ens referíem a temes econòmics, no? Però hi ha altres indicadors que també podríem buscar en famílies nouvingudes, en positiu, no? Aquesta seria una altra taula, parlar de la interculturalitat i la riquesa com a model que ens dona com a societat. Eulàlia, digues, Pilar. No, simplement, que també seria per una altra taula i per una altra jornada sencera. No hem parlat aquí de les diversitats funcionals, no? En tot el que significa i en tot el plus de mirada especial que s'ha de tenir. És a dir, d'entrada, aquestes criatures tenen un risc associat per l'aquesta diversitat funcional que afecta el bullying, que afecta a qualsevol tipus de violència, que afecta la pobresa estructural de les famílies perquè necessiten molt més, no? És a dir, que afecta a tot. Simplement és que no ha sortit en tot el que hem anat parlant, i ara que parlàvem d'interculturalitat he pensat: està molt bé la interculturalitat, però ens hem deixat, no?, tota aquesta vessant d'infància i adolescència que és diferent, no? Diferent d'una manera evident. Tots som diferents, però aquestes són diferents d'una manera evident i demanen una mirada també especial i diferent. Simplement que volia apuntar. Clar, important aquestes necessitats especials, oi, Josep? Sí, sí. O sigui, totalment d'acord amb el comentari de Pilar. Vull dir, totalment d'acord. És que no puc dir res més. L'Eulàlia Muñoz ens diu: els claustres i equips docents coneixen la figura dels educadors i educadores socials i la tasca de detecció que poden fer els centres? No sé, això vosaltres sí. Hi ha moltes escoles que l'han incorporat, hi ha biblioteques que les han incorporat. És a dir, jo conec, tinc la sort de conèixer moltes entitats, moltes escoles, i en moltes d'elles la figura d'educador social comença a estar-hi present. I en algunes biblioteques l'àrea infantil, que és una àrea molt comunitària, també han aglutinat aquesta figura que els ajuda moltíssim, a més. Bueno, jo crec que cada vegada el tema comunitari està prenent més força, i aquí els professionals de l'educació social tenen coses a dir-nos i a col·laborar. No obstant, al final, jo crec que el que és important és que tots ens coordinem, val? Perquè crec que estàvem tots d'acord en que una de les qüestions més importants és escoltar el malestar. No escoltarem millor el malestar perquè tinguem una professió al darrere o no,
sinó perquè tinguem una voluntat i una formació sobre el que significa la infància i l'adolescència, que a vegades ens pensem que tots sabem que és un infant i un adolescent i la majoria de la gent no ho sap. Sap el que és el seu fill o la seva filla, però no el que és la infància i l'adolescència. I per tant, està molt bé que els diferents sectors professionals reivindiquem el nostre lloc en la protecció de la infància i l'adolescència, però també haurem de treball. No? Això que durant un temps parlava tant del treball en xarxa, que ara s'ha deixat de parlar gairebé, no? I la coordinació entre diferents professionals amb una mirada de protecció cap a l'infant i la seva família seria fonamental. Escolteu, doncs moltes gràcies als tres ponents que hem tingut avui, la Pilar Polo de la Fundació Vicky Bernadet, la Susana Capell de Save the Children i el Josep Matalí de l'Hospital Sant Joan de Déu, perquè una cosa que us vull agrair és que, malgrat que ens heu portat xifres que són molt dolentes i que ens fan posar la pell de gallina a tots, si tenim fills ja ni us ho explico, és que com a mínim heu pogut donar un petit missatge d'optimisme que sempre s'agraeix, perquè si no estem molt apocalíptics sempre. Gràcies també als assistents, heu estat gairebé una seixantena, gràcies per les preguntes i comentaris que ens heu anat deixant, ha estat molt interessant. Ha estat molt interessant aquesta conversa sobre els efectes de la pandèmia en infància i adolescència, gràcies a la Diputació per organitzar-la i en general tota la setmana que s'ha dut a terme en aquesta escola d'estiu. Només us recordem que a partir de les 12 podreu assistir a la conferència, a la presentació dels reptes i finalitats de la nova llei integral de protecció a la infància que ha estat recentment aprovada al Congrés dels Diputats. Una ponència que serà a càrrec d'Ernesto Gasco, l'alt comissionat contra la pobresa infantil d'Espanya. Doncs res més, esperem que hagueu trobat aquesta conversa molt interessant i ens tornem a trobar en una altra ocasió. Gràcies.